Algaida s'ha omplert de solidaritat amb motiu de la primera volta ciclista en bicicleta de muntanya al poble. La recaptació aconseguida anirà destinada i dirigida a les víctimes del Llevant de Mallorca. A més, a la prova també ha participat la llorencina Marga Fullana. La campiona del món, visiblement afectada, no s'ha volgut perdre l'oportunitat de col·laborar en un dia molt especial. Ha encapçalat un minut de silenci en record d'una tragèdia que ha tocat Marga Fullana de ben a prop. La meva germana viu en el xerrer allà on hi va llevava bastanta d'aigua i sí, ella li ha tallat. El pitjor són aquesta gent que ha perdut la vida. Potser ja n'hi ha, però jo crec que hauríem d'estar aquí per ajudar tots els dobles que poden per ajudar a Sant Llorenç. 286 ciclistes han participat en la cursa que ha recorregut diferents trams del municipi en un circuit de 12 quilòmetres. Amb tot, avui el menys important era la competició. Paradetes i bústies per recaptar diners en una jornada solidària que no en tenia d'edats. El Club Ciclista Trotadors d'Algaida, organitzador de la volta, també ha contribuït aportant-hi 500 euros. El món de l'esport ha tornat a donar una resposta espectacular.